Fa quasi 3 anys vam adonar-nos de la nostra feblesa, o millor dit, de la fragilitat del nostre estil de vida. Si un sol virus pot causar aquestes conseqüències devastadores en el nostre sistema sanitari, la nostra economia i democràcia, la nostra salut física i mental, quines poden ser les properes amenaces? Per què més ens hem de preparar? Per on vindrà la següent estocada? O potser les amenaces del futur ja estan trucant a la porta? És massa tard per reaccionar? Potser m'ha quedat una mica dramàtic, no? És que la situació és dramàtica, però no patiu, que aprofitarem també per parlar de possibles solucions. Si és que n'hi ha alguna. A la gola del llop. Les amenaces del present.